Viure amb soledat no desitjada pot tenir un impacte semblant a fumar 15 cigarrets al dia. La connexió humana no és un luxe, és salut. Això em preocupa igual que la nostra salut digestiva. A mi em sorprèn que encara estigui tan extès aquest mite de que la gent autista o neurodivergent no ens agradi socialitzar, o que no volem amics o coses així. I que hi ha casos així, evidentment, igual que hi ha neurotípics que tampoc volen amics, em refereixo. Però és que la cosa és que se'ns coneix per ser els reis del màsking, una tècnica desenvolupada per encaixar, per poder formar part de la societat, perquè puguem sentir-nos integrats i perquè no es descobreixi realment qui som o es facin evidents totes les nostres dificultats. Perquè si ho descobreixen, ens abandonaran. I no només és aquest esforç, sinó que el màsking té unes conseqüències per la salut desastroses. Esgotament extrem, fatiga, col·lapse, burnout, tensió o dolor muscular, desconnexió interoceptiva, salut mental molt deteriorada, i és que les persones que fan més màsking tenen un risc de suïcidi més elevat, especialment en dones i persones del col·lectiu LGTBI autistes de grau de suport 1. Llavors m'estàs dient que nosaltres que fem un pacte amb el diable per poder ser acceptats en societat a canvi de la nostra salut i fins i tot la vida, no som sociables? Arribats a aquest punt, crec que hem de definir conceptes. Una cosa és la soledat i l'altra, la soledat no desitjada. Moltes persones neurodivergents necessitem estar soles sovint per regular-nos, perquè per nosaltres la interacció social, i especialment si fem molt màsking, és esgotadora. I potser estàs pensant que això de cansar-se després d'estar una estona amb la gent li passa més o menys a tothom. Però per entendre'm, deixa'm explicar-te bé què vol dir això del màsking i fins a on arriba. El màsking es pot veure com fer-se guions i tenir notes al mòbil amb converses planejades abans de que passin, i no em refereixo a planificar aquella conversa difícil que has de tenir amb aquella persona, sinó també interaccions tan fàcils com anar a comprar el pa i repetir-te constantment quina frase li diràs a la persona que t'atengui, amb quin to i de quina manera. També és convertir-te radicalment en persones diferents depenent d'amb qui t'ajuntis, fins al punt que, com que ho has fet sempre, no coneixes si hi ha realment una versió que pugui ser teva. També és plorar quan mires fotos de fa anys o llegeixes coses que vas escriure en un passat. I no plores de nostàlgia, plores perquè no reconeixes la persona que està vivint aquelles experiències. No reconeixes haver escrit allò ni tenir aquells pensaments que descrius. Fins i tot escoltar un vídeo o un àudio també de fa anys i no reconèixer aquella veu com si fos teva, tant pel to de veu com per les expressions que feies servir, les paraules, etc. I ara que ho dic en veu alta, espero que això no només em passi a mi. Llavors també podria arribar a ser no saber respondre algunes preguntes considerades bàsiques com quina música t'agrada, o descobrir a l'edat adulta que hi ha coses que portes tota la vida odiant, però no t'havies plantejat ni que podies no fer-les o que podies fer-les d'una manera diferent, simplement perquè tothom les feia d'aquella manera. És que no et plantejaves ni l'opció de tenir una opinió sobre allò, no t'havies plantejat si allò t'agradava o no, perquè no sabies que podies opinar al respecte. Una altra situació és quan persones del teu entorn et defineixen d'una manera o parlen de tu com si fossis aquesta X persona, però depenent de la persona a qui li preguntis et dona unes descripcions totalment diferents. I una altra cosa que em passava a mi, especialment abans del diagnòstic, era sentir enveja dels nens petits perquè ells podien fer coses rares i jo no. I fins i tot això, no només fer-ho davant de gent, sinó enxampant-me fent tot aquest tipus de coses quan estava sola a l'habitació i ningú em mirava, com si la performance encara hagués de seguir per si de cas. O com si m'hagués passat aquell fenomen que descriuen dels actors que de vegades poden entrar massa en aquell personatge que estan actuant i es difumina la línia entre què és l'actor i què és el personatge que interpreten. Crec que es deuria sentir una cosa semblant. I després encara hi ha qui es pregunta que per què necessitem estar tan sols. També és veritat que sovint no ens compensa tot aquest esforç i directament decidim aïllar-nos. Moltes vegades el que voldríem realment és ser entesos, però si no ens trobem amb això, doncs, com diuen, millor sol que mal acompanyat. I el pitjor del màsking no és que fracassi, és que funciona. Et reforça constantment que si fas les coses així des del màsking tindràs companyia i acceptació. I que en canvi en situacions on sí que has tret a la llum una miqueta aquella part que pot ser més incòmoda per ser una miqueta diferent i disruptiva, efectivament t'han rebutjat. El màsking et dona companyia i et recorda constantment que si no el fas, la perdràs. Però inevitablement arriba un moment estrany, aquell moment on mires enrere i no et reconeixes. O el moment quan arriba el diagnòstic, aprens que això que portes tant de temps fent i ni te n'has adonat té un nom i és el màsking, i te n'adones que portes tota la vida sobrevivint en una obra de teatre on tothom té guió menys tu. I això se sent fatal. Llavors molts arribem en aquest punt d'inflexió on no volem seguir així i no volem que el màsking ens controli, sinó en tot cas aprendre a fer servir el màsking de manera estratègica perquè en algunes situacions el màsking salva vides, el màsking és necessari per realment viure en aquesta societat, però que no em controli, que el faci jo servir amb ell. Però com puc connectar amb la meva identitat després de tants anys? Doncs jo mateixa fa anys que estic en aquest procés i ja he provat la típica de llegir psicologia, fer journaling, fins i tot d'intentar mostrar-me més autista expressament, és a dir, que se'm vegi que sóc autista. Que en el meu cap això semblava com el contrari del màsking. Però al final penso que això segueix sent una forma de màsking, perquè segueixo actuant
com crec que una persona autista hauria d'actuar o seria. El masking és molt cognitiu, de la ment. És pensar i anticipar tota l'estona en detriment d'escoltar el que puc estar necessitant realment. I és que abans, quan intentava escoltar-me, no deixava de seguir preguntant-li a la raó què necessitava. I al final per això vaig estudiar Ciències de la Salut, per entendre des de la teoria què podria estar necessitant el meu cos. Però escoltar no vol dir pensar, vol dir sentir. I a mi això ja m'ho havien explicat, Què passa que em feia una mica d'urticària. Això de sentir. Què vols que sentis i porto tota la vida entrenant per no fer-ho? Però per fi va arribar una eureka important. I paradoxalment el que em va fer connectar amb aquesta eureka va ser aprendre cognitivament. I aquesta cosa és com funciona realment la intuïció. Doncs cada segon el cos detecta milions de bits d'informació, si ho pensem com si fóssim un ordinador. La cosa és que no pot portar a la consciència tota aquesta informació a la vegada. No serem capaços de pensar-ho tot. Llavors només arribem a ser conscients d'una petita part de tot allò que el cos està captant. Llavors, encara que no ho reconeguis conscientment, el cos està detectant microexpressions, mirades, moviments subtils, incongruències o patrons que fins i tot a la vegada també està comparant i contrastant amb experiències que vas tenir en el passat. I si determina que alguna d'aquestes coses és sospitosa i potencialment perillosa, és quan podem tenir aquella sensació com de males vibracions o com que alguna cosa fa mala espina, però com que encara no t'ha arribat a la consciència, encara no ets capaç d'explicar en paraules què és el que realment no t'està quadrant. I ens passa allò de que davant d'una escena que aparentment a nivell conscient no et desperta res, el cos se't tensa en mode de defensa. És a dir, moltes vegades primer sentim i després pensem, donant-li una lògica a allò que el cos ja detectava. Llavors, la proposta que he estat explorant és què passaria si en comptes d'intentar buscar-li la lògica a allò que estic sentint o fins i tot buscar-ho per internet per intentar-ho entendre, simplement confio en que el que estic sentint és vàlid i si espero el temps suficient ja trobaré jo l'explicació, perquè el cos igualment ja la sap. Doncs aquest és el clic exacte que em va fer començar a connectar amb el cos de veritat. Perquè et poden dir 1000 vegades que per la teva salut hauries de provar de fer X cosa, t'aniria superbé, però si tu no entens realment el per què ho estàs fent, no et funcionarà igual de bé. I aquesta nova informació, aquest clic, aquest eureka, em va connectar de cop amb una classe de dietètica que havia fet feia uns anys. Llavors, no sé si t'has fixat que quan dic jo o a mi apunto amb el dit índex al mig del pit i no al cor, per exemple, que seria com més romàntic o més personal, més poètic, no? Però no, ens apuntem aquí, a l'esternum, en aquest os que hi ha aquí al mig unint les costelles. Doncs no t'equivoquis perquè això té molta més coherència de la que sembla. A darrere de l'esternum hi ha un òrgan molt petitó, que és el tim o el timus, i aquí és on maduren un tipus de cèl·lula del sistema immunitari, que són els limfòcits T. Llavors aquí passen com una espècie d'entrenament on aprenen a distingir estructures pròpies del cos. I gràcies a aquest entrenament saben que han d'atacar allò que ve de fora, com una bactèria, però no han d'atacar les pròpies cèl·lules de l'organisme. Molts dels limfòcits T que entren en aquest camp d'entrenament no arriben a sortir mai, o sigui, els destrueixen, perquè si es detecta que no fa la seva feina amb precisió, són eliminats. És super rigorós. I és que la funció principal del sistema immunitari no és matar microbis, és discriminar amb èxit allò que sóc jo i allò que no ho sóc. El que és de fora, el que és de dins. El que és segur del que és perillós. I és per això que, segons la meva visió i el que trasllado a Manual d'autocura radical, que la salut no és només eliminar allò que ens fa mal, sinó en fer-nos la mateixa pregunta que es fa el sistema immunitari, que és qui sóc jo? I més enllà de la metàfora, té sentit que en aquest capítol parlem de sistema immunitari. No només perquè moltes persones neurodivergents pateixen trastorns del sistema immunitari, autoimmunitats, etc., sinó perquè hi ha una estreta relació entre sistema immunitari i sistema nerviós. Sabies que quan vius una situació d'estrès, el primer que genera és inflamació? I que el cortisol, lluny de ser l'enemic de la pel·lícula, és antiinflamatori? Davant d'una amenaça s'activa el sistema nerviós simpàtic que hem vist en altres vídeos, el de lluita i fugida, però a més es genera també una inflamació aguda, que és una estratègia evolutiva que ens prepara per si ens fem mal, per si cal reparar teixits ràpidament, perquè recordem que la inflamació és positiva i necessària, és un mecanisme de supervivència. Llavors, per això es genera en primer lloc. Però després d'això, quan ha passat el perill, el cortisol entra en joc i actua com a fre d'aquesta inflamació. Llavors, el cos està programat per funcionar així perquè en el passat els perills eren la típica de que em persegueix un lleó. Llavors, ara em persegueix un lleó, però després ja no em persegueix el lleó o perquè m'he escapat o perquè m'ha matat. I el problema d'aquest mecanisme és quan en comptes un lleó és un altre tipus de perill que no se'n va mai. Com per exemple ens passa amb aquest perill social d'haver d'encaixar i de fer servir el màsking, i en conseqüència el cos deixa de ser capaç de sostenir la resposta aguda a l'estrès i es genera resistència al cortisol. Què vol dir això? Doncs que cada cop necessito més i més cortisol per fer el mateix efecte o cada cop menor. Per tant, perdem poder antiinflamatori. Llavors, s'entén que aquest context no només generi problemes de salut mental pel fet d'estar en estrès constant, sinó també de salut sistèmica. La inflamació i activació del sistema immunitari es cronifica i apareix un terreny ideal perquè apareguin trastorns com ara algunes autoimmunitats.
El sistema immunitari aprèn qui és. El sistema nerviós aprèn què és segur. I nosaltres passem la vida intentant recordar qui som. Potser la salut és en part quan aquestes tres coses tornen a trobar-se.